La situació epidemiològica ara és crítica a Catalunya. Ens ho diuen les autoritats sanitàries. Ho veiem en el nostre dia a dia. Soc el Gustavo Tolchinski, cap de servei de Medicina Interna a BCA. Necessitem la teva ajuda. Soc la Sandra Arco, cap d'àrea d'hospitalització de l'Hospital Municipal de Badalona. Ens hi juguem molt, la teva salut i la dels teus. Soc la doctora Ferrer, del Centre Sociosanitari El Carme de BCA. Siguem responsables i respectem les mesures per frenar la Covid-19. Soc Alicia Gutiérrez, cap d'infermeria del Sociosanitari del Carme a BCA. Cal extremar les mesures de protecció individual més que mai. Soc la Sònia Pérez, la cap de servei d'atenció primària de BCA. Reduïm la mobilitat, reduïm la interacció social, ventilem els espais, protegim els grups de risc, utilitzem la mascareta i rentem-nos les mans, sisplau. Soc Susana Martínez, cap d'àrea d'infermeria d'atenció primària de BCA. Aquestes mesures són ara la nostra vacuna. Són útils. De fet, són vitals. Et necessitem. Ajuda'ns. Soc Esther Lobo, cap del Servei de Salut Mental i Addiccions a Badalona Serveis Assistencials.